Hola, et dono la benvinguda a la classe d'accions per a la captació de leads. En aquesta classe veurem aquests 3 punts. Què és un lead? Què és la captació de leads? I quines accions concretes podem dur a terme per captar aquests leads o contactes? Què és un lead? Un contacte o lead és tota persona que de forma voluntària ens deixa les seves dades de contacte. D'aquesta forma, deixa de ser una visita anònima a la nostra pàgina web, per exemple, i ens dona la possibilitat de continuar comunicant-nos amb ella. Aquí és molt important destacar que les dades de contacte ens les deixa de forma voluntària. Altres aspectes a destacar és que com a mínim necessitem una adreça de correu electrònic per considerar que és un lead o contacte. Podríem tindre altres dades com un telèfon o altres medis de contacte, però el principal i l'imprescindible és el correu electrònic. També és molt important que la persona hagi acceptat la nostra política de privacitat i d'aquesta forma ens permet fer seguiment i enviar més comunicacions en el futur. Què és la captació de leads? Són totes aquelles accions o processos que tenen com a objectiu aconseguir dades de contacte d'una persona interessada en la nostra causa social. Com a mínim, el correu electrònic, com hem vist, amb els quals farem créixer la nostra llista de contactes o base de dades. Aquesta llista de contactes o base de dades l'hem de considerar un actiu de l'entitat, ja que si fem bé la nostra feina, serà una font de nous col·laboradors i futurs donants. Quines accions concretes podem plantejar per captar aquests leads o contactes? Les primeres 4 grans accions a destacar són l'accés a descàrregues de continguts digitals, subscripció a la nostra newsletter o novetats de l'entitat. En tercer lloc, podríem plantejar reptes, accions virals i recollida de firmes. En quart lloc, podem destacar les campanyes de publicitat digital. Com a 5a acció, col·laboracions amb altres organitzacions i empreses. Accions offline. No totes les entitats s'ho poden permetre, però realment són accions molt potents per la captació de leads. I com a última acció, però gens recomanable, seria la compra de llistes de correu o bases de dades. I fins aquí la classe. Gràcies!